Dins el marc de les festes del barri de Llefià d'enguany, que ha començat aquests últims dies, dissabte dia 9, la plaça Trafalgar acollia la 14a mostra d'entitats. La fira, que s'iniciava a les 10 del matí fins les 2:30 del migdia, estava formada per carpes de diferents entitats del barri de Llefià i de la ciutat de Badalona. Entitats com l'Ateneu Cultural de Llefià, Biblioteca Llefià Xavier Soto, les diverses organitzacions de la parròquia de Sant Antoni com la Colla Sardanista, l'Espai de Dones, Ciutadans del Món o el Grup de l'Amistat, l'Associació de Veïns de Sant Antoni i diferents entitats polítiques, entre d'altres. Bueno, la mostra d'entitats a Llefià l'objectiu d'aquesta mostra és donar a conèixer al barri en primer lloc i a la ciutat el conjunt d'activitats o de propostes que fan les entitats no solament de Llefià sinó també del resta de la ciutat, així com també convidem a organitzacions i plataformes d'opinió de cara a això, el mateix que les entitats, donar a conèixer quines són les seves propostes. Que cada any se consolidia més la participació d'entitats. Cada vegada hi ha algunes entitats que igual no ven un any però ven l'any següent, hi ha entitats noves i una miqueta aquest objectiu de donar a conèixer les entitats és un objectiu que s'està complint perquè en aquests 14 anys han passat al voltant, havíem calculat l'altre dia, d'unes 80 entitats diferents en aquests 14 anys. Tot el muntatge de la mostra està fet en infraestructura de la pròpia comissió de festa, de les entitats, amb la qual això no té cap tipus, mai ha tingut cap tipus de subvenció ni de l'administració local ni de la Generalitat, amb la qual ha sigut una mostra autogestionada per la comissió de festa i tots els recursos l'han aconseguit nosaltres. El grup de Diables Capaoltis, que enguany celebren el seu 25è aniversari, també hi eren presents. Home, 25 anys són molts anys com a entitat, molta gent que ha passat, que ha treballat per l'entitat i els que estem ara és una fita important per nosaltres perquè realment han sigut molts i molts anys de córrer focs, de festes, de passar-ho molt bé i avui ho volem celebrar. Per altra banda, la 14a mostra d'entitats també comptava amb servei de bar i tallers de dibuix o biblioteca per als més petits. Òmnium Cultural va oferir al seu estand uns mots encreuats relacionats amb les diverses entitats del barri de Llefià. Doncs mira, el que hem pensat fer per venir aquí a Llefià és fer un crucigrama amb tot de carrers, edificis, escoles, instituts, antigues indústries que hi havia hagut aquí al barri, que hi ha ara al barri.